Creem el nostre segell personal. Els exlibris s'utilitzen des de fa segles com a marca per a identificar els llibres que pertanyen a una biblioteca personal. T'animes a marcar els teus llibres? Pren nota dels materials que ens faran falta. Una tapa de pot, un tros de goma eva, un tros de paper de seda o de forn, un escuradents, pegament, tisores, llapis o bolígraf, un coixinet de tinta i un suro de botella. Escrivim en el paper el nostre nom i la paraula exlibris, tenint en compte no eixir-nos-en de l'àrea de la tapa. Peguem la volta al paper i tindrem les lletres en espill, que és com haurem de gravar-les perquè el segell funcioni bé. Amb el paper com a guia, repassem les paraules punxant amb la punta del boli o llapis. Quan ja les tinguem marcades, haurem de fer puntets molt junts per tot el traç de la línia amb l'escuradents. Retallem les paraules amb la forma que vulguem i les apeguem a la tapa. Podem afegir alguna altra forma simple que es reconega per la silueta per a completar el disseny. Un cor, una flor, un núvol, un raig. Mullem el nostre segell amb la tinta i després la posem sobre el paper que volem marcar. Si volem un acabat més professional, podem apegar el suro d'una botella a la part de la tapa que no té goma eva. Amb aquesta tècnica les lletres apareixen en blanc. Si tenim un bon domini de les tisores, podem retallar les lletres per separat i que queden estampades en color. També podem combinar les tècniques i fer una paraula amb cadascuna.